Arran de l'Ebre, parada 3, Cafè Saboni. Quan sortien de la llibreria passaven pel carrer Sant Blai i s'entretenien al Saboni. El Saboni era un cafè dels temps de sempre de Tortosa. Semblava que el temps s'hi hagués aturat. Barra de marbre. Columnes altes i esveltes de ferro colat. Motllures de flors al sostre i a les parets. I arreu, taules menudes. Rodones. També de marbre. I amb peus de ferro colat. L'ambient estava conformat invariablement per l'olor de caliquenyo, la boirina de fum i els renecs de partida. En entrar al Saboni, potser per inèrcia, potser per evitar discussions inoportunes amb altres clients del cafè, es posaven a jugar a cartes o al dòmino. Prenien un cafè, abaixaven la veu i deixaven de banda la política. Eren precaucions necessàries al Saboni, perquè al Saboni, a les tardes, hi anaven molts homes de la ciutat. Els prohoms, no. Tenien altres locals per prendre's el cafè, tancar negocis i fer i desfer amb la tranquil·litat dels intocables, perquè l'alçament els havia convertit en intocables i semblava que encara ho eren, potser perquè ningú s'havia plantejat que podien deixar de ser-ho. Tot i això, al Saboni hi enviaven els seus lacais, petits propietaris afavorits pel franquisme o treballadors de les fàbriques dels prohoms. Ni els uns ni els altres serien mai acceptats en el cercle dels prohoms. Però servien nit i dia, que al Saboni la seva funció era escoltar i mirar, que des que s'ha mort Franco s'ha d'anar amb peus de plom i no te'n pots acabar de fiar mai. Ningú no es confonia en entrar al Saboni. Tothom sabia a quina taula es podia seure en funció de la seva ideologia. En aquell cafè, en uns pocs metres, hi cabien tots els motius que havien provocat una guerra i una dictadura al país. Malgrat tot, més d'un vespre les cartes, el dòmino i a vegades també la prudència d'Antoni Espuny pare i fill i dels seus amics es quedaven arraconades perquè per la porta entrava algú a qui no havien vist des de feia més de 40 anys, perquè se n'havia anat a viure fora o perquè s'havien perdut la pista. Començava llavors la cerimònia del retrobament. D'explicar-se les vivències dels anys que havien estat separats i... Per un moment... Oblidaven que havien passat 4 dècades des de l'última vegada i tornaven a ser joves, com si ni el seu país ni les seves pells no tinguessin encara cicatrius tendres. Només el fet de parlar en veu baixa de depèn quines coses i les notícies d'algunes represàlies que patien els retornats, les revenges covades després de les guerres, fan inutilitzar camins, cremar cotxes de matinada, trencar llàpides de cementiris i deixant els trossos a les portes de les cases. Es lligava a la realitat, que aquells 40 anys passats havien anat forjant. Arran de l'Ebre, parada 4, llibreria Espuny. La llibreria Espuny de seguida es va convertir en una de les referències a les comarques de l'Ebre. Dolors organitzava periòdicament xerrades i lectures amb autors, taules de debat i col·loquis. I assentia quan la felicitaven per la tasca que duia a terme amb la llibreria. Assentia i somreia, però pensava... Dolors, tranquil·la. Això no és una derrota. És tan sols una retirada momentània. I contestava... Gràcies, sí... Faig tot allò que puc. No és fàcil aconseguir que vinguen els escriptors a explicar la seva obra. I pensava que havia d'ensegurar una colla d'escriptors esnofs que es pensaven que eren Déu sap qui, mentre els textos d'ella criaven pols a casa. Jo fent de llibretera, de venedora, i ja no tinc temps per escriure, no és just, hòstia! Tota la vida treballant com una burra, passant-me les nits sense dormir, aïllant-me del món quan era necessari per aconseguir calma, i fent fora de la meua vida les onades que baix del penya-segat només feien que llepar-me els dits dels peus. I ara em veig de venedora, de mercadera de llibres. Sí, moltes gràcies, sí. Espero que la llibreria sigui d'utilitat per a les persones de la comarca. Sí, la idea de fundar la llibreria ja m'anava pel cap des que van tornar de l'exili. Moltes gràcies. Em poso a la vostra disposició per al que necessiteu. Son pare li assegurava que havia trobat el seu lloc, que la llibreria seria fonamental per al ressenament cultural del país. I ell i son iaio... Es passaven hores a la llibreria xerrant i ajudant-la. Ja era hora que hi tornés a haver una llibreria com Déu mana a la ciutat, perquè els anys de Franco havien dessagnat la cultura del país i tantes altres coses, i Tortosa, terra cremada.
A la llibreria s'hi va anar instaurant amb els mesos una tertúlia entre els amics del pare i el iaio de Dolors. Alguns havien aconseguit tornar de l'exili exterior. D'altres havien sobreviscut a l'exili interior. Alguns venien a compartir la pena per la pèrdua col·lectiva. D'altres, la ràbia per les traïcions que havien anat presenciant. I tots, la desconfiança en el període que estaven vivint i que els polítics deien que era una transició cap a la democràcia.